Hola, soc Ricard Garreta de la Fundació Catalunya Estat. Ara parlarem una mica de l'IRPF, com comporta un fre al nostre desenvolupament. Un matrimoni català paga enguany un 15% més amb IRPF que un de madrileny. Com tots sabeu, l'Esperanza Aguirre va baixar un 15% al seu tram, amb la qual el tram autonòmic a Madrid és més barat que el de Catalunya. A Madrid s'estalvia un matrimoni 444 euros mensuals, amb la qual podeu veure la diferència a nivell anual que pot significar un matrimoni català. La crisi de l'IRPF situa Catalunya en un dels països més cars del món. Quan direm prou? Quina atracció portarà això als nostres talents? Perquè si hem de cobrar segons quins sous amb un 15% menys que els altres, lògicament no vindran aquí, s'aniran a un altre lloc. Els directius, com us he dit, paguen a Catalunya 6.000 euros més cada any d'IRPF, amb la qual això significa molts diners per tindre cap tipus d'atracció a noves empreses aquí. El domicili fiscal d'aquestes empreses lògicament van a Madrid. Sabem tots la gran fugida d'empreses aquí i el gran creixement d'empreses a Madrid. Si nosaltres volem, podem, el dia que tinguem un seient a les Nacions Unides i que posi Catalunya davant.